Ladies and gentlemen, am I on? Ladies and gentlemen, here I am, back of a stone wall that adjoins Mr. Wilmer's garden. From here, I get a sweep of the whole scene. Aviam, Yolanda, tu saps què és això que està sonant? Ui, doncs no, ni idea. Sona antic i americà, però no sé què és. Wait a minute, something's happening. Humped shape is rising out of the pit. Dono una pista, va. És una ficció en la que apareix un actor i director que va fer Ciutadà Kane. Home, Anna, aquesta sí que me la sé. És Orson Welles. Exacte. El que sona és la mítica Guerra dels Munts, d'Orson Welles. I te l'he portat perquè avui parlem de ficció sonora. Estàs escoltant Yurispot, el podcast de Yurisdoc. I com podem utilitzar la ficció quan ens plantegem comunicar a través d'un podcast? Doncs, per exemple, per poder anar al teatre sense aixecar-nos del sofà, com fa el Teatre Lliure. O per visitar la nostra ciutat viatjant 100 anys enrere. O milers d'anys. O milions. També podem posar l'oient en situacions amb les que volem que empatitzi. I la ficció ens permet explicar històries que potser no venen directament els productes i serveis que ofereix la nostra empresa, però quasi. Perquè aquests relats ens ajuden molt a apropar les coses que fem a la gent. Amb la ficció tot passa millor. A vegades és més creïble que la realitat. Ja, com en la Guerra dels Munts. Ladies and gentlemen, the director of the Mercury Theatre and star of these broadcasts, Orson Welles. We know now that in the early years of the 20th century, this world was being watched closely by intelligences greater than man's. Tu saps la història, no? Orson Welles va agafar el llibre de la Guerra dels Munts i la va adaptar a la ràdio, com si fos un informatiu real, com si estigués explicant en directe una invasió marciana. I molta gent s'ho va creure, It strikes them head on. Lord, they're turning into flames. Now the whole field's caught up by the woods, the barns, Hi ha un vídeo a YouTube en el que Orson Welles explica que fins i tot algunes persones van fugir de la ciutat per refugiar-se a les muntanyes durant algunes setmanes. Caram, el poder de la ràdio, Sí, sí. I de la ficció. La nostra societat dedica molts diners a l'entreteniment de ficció. Ens apassionen les històries. Passem moltes hores veient sèries, llegint llibres i ara també escoltant podcasts. Mira, penso que l'astrònom aquest que va dir o que va anomenar aquest conjunt d'estrelles al carro devia ser un home que tenia un carro. O que el volia tenir. Sí. Ui, i això què és? Sí, però que és curiós, no? Com... Això és La Guerra dels Mons, adaptada per la companyia a 3 bandes. Ah, val. Per fi arribem al Teatre Lliure des del sofà. Sí, perquè el Teatre Lliure ha fet una aposta molt forta pels continguts digitals. Aquesta Guerra dels Mons és una producció pensada ja específicament per ser escoltada amb el teu dispositiu al sofà, o al metro, o a l'autobús camí de la feina. I el Lliure ven entrades per a aquests espectacles d'àudio. O sigui, és com si hagués ampliat les seves sales i ara arriba a un públic no presencial molt més gran encara. Clar, si ara un astrònom trobés una constel·lació nova, posaria un altre nom, no? Si escoltes bé, veuràs que els sons passen d'una banda a l'altra, perquè ho han fet amb un disseny de so totalment immersiu. Sembla que sigui una cosa nova, però el format de radionovel·la és molt antic, Tan vell com la ràdio. A Terrassa, per exemple, van ser pioners i ja es feia teatre radiofònic als anys 30. Mira, precisament, et volia parlar d'una audioguia de ficció que van fer a Sabadell. Terrassa, mala raça. Sabadell, mala pell. Us trobeu en un dels espais més misteriosos i més amagats de la ciutat, dins un gran tresor. Mira, fa un temps, amb el teatre La Sala de Sabadell van fer una sèrie d'àudios que recorrien els llocs culturals més emblemàtics de la ciutat. Veus? La ficció en àudio és perfecta per viatjar per la història. El tresor de Tutankamon de Sabadell. En aquest projecte vam tenir l'oportunitat de treballar amb actors com el Jordi Buixaderes o la Mercè Martínez, i va ser un luxe fer la direcció artística de les diferents veus. Hola,
Què hi feu aquí? Com veniu a veure mi? De debò? Ai, quina il·lusió. Em vol que m'agrada que vinguin a visitar-me. Oi, quina sorpresa. Contempleu aquest gran grafiti, perquè després diguin que a Sabadell no tenim art. Amb el Jordi Buixaderes també vam gravar fa anys, quan vam produir els àudios per l'exposició Temps del Romànic. Aquests dies han estat molt durs. És temps de cega i anem tots a dormir baldats. Tant jo com la meva dona i els meus 5 fills vivim en un mas i treballem pel baró com moltes altres famílies. I és que no parem en tot el dia, Que si el camp, el bestiar i les feines de dins del castell. Sí, el que passa és que el treball de guió porta moltíssima feina, però després de tantes setmanes és bonic quan sents els guions que fem interpretats per actors tan i tan bons, La ficció et dona superpoders. Que vols saber com se sentia una dona a l'època romana? Doncs t'inventes un personatge de ficció com van fer per l'exposició Romanorum Vita de la Fundació La Caixa. Estic buscant tela per fer-me una estola. La roba que portes diu qui ets a la ciutat. Recordo com si fos ara, quan me'n vaig posar una per primer cop. I a part del guió, dels personatges, de les veus, hi ha una part que a mi m'agrada molt, que és el disseny sonor. Recrear els espais tal com podrien sonar en aquella època per posar-les en el context. Ai, mira, ara em ve de gust marxar cap a l'època modernista. Posa'm l'audioguia que van fer per la Pedrera. Aquella en què la minyona de la família Milà està escoltant una baralla darrere de la porta. Jo vaig patir molt amb les discussions entre la senyora i Gaudí. Em recordo una de molt forta. Ella era aficionada al piano, però no sabia on posar-lo. Sabeu que li va contestar? Que toqués el violí. Un piano no farà canviar els meus planells. La veu de Gaudí, que fort. Què vol dir amb això? Però si no hi ha cap paret recta. Doncs deixi el piano i dediquis a tocar el violí. Amb la ficció pots explicar, narrar o divulgar el que vulguis d'una forma molt potent. I sense perdre cap rigor històric, això sobretot. Tu sabies que Antonio Machín va viure a Barcelona? I tant. Ho vaig saber quan vam fer el podcast de Barcelona Americana per la Casa Amèrica Catalunya i el Festival Grec. La música. ¿Qué seríamos sin la música? Sin un ritmo con el que bailar bien agarraditos. Barcelona, capital del bolero. Va, et proposo un últim viatge històric amb Ràdio Aragó, que per explicar el significat de les pintures negres de Goya va fer això. He recordado que Goya acabó unas obras antes de irnos a Francia. No las llegué a ver, estaban en la primera planta. Quizá ahí encuentre la respuesta a lo que me come por dentro. Això és Goya, el último capricho, una sèrie que se situa en els últims anys de la vida del pintor. La trama se centra en Rosario Weiss, un artista que de petita va aprendre a dibuixar amb Goya. I a través d'aquesta història, que sembla petita, entenem la seva obra. Imagina't que això ho fas quan s'està a punt d'inaugurar una exposició de qualsevol artista. Y como pinturas negras que sois, de momento, permaneceréis en la oscuridad, por si acaso. Realment no cal anar al passat per fer ficció. Tots tenim una història per explicar. O moltes històries, encara que ni ens n'adonem. A França, per exemple, hi ha una asseguradora que es diu Mutuelle des Etudiants, que ha fet una sèrie amb 4 personatges. El Romain, la Pauline, la Sara i el Tiago, que tenen entre 20 i 23 anys. O sigui, el perfil de clients d'estudiants que tenen en aquesta mútua. Bon, les gars, on se voit où ce soir? J'ai pris ma petite douche tranquille, j'ai plus qu'à me saper. A la sèrie, aquests 4 amics viuen moments complicats i l'asseguradora, a través d'aquesta ficció, es posiciona per donar ajuda psicològica a joves que puguin viure situacions similars. Alors, si vous-même ou quelqu'un de votre entourage souffre de ce genre de problème, surtout parlez-en. Mira, justament això és el que dèiem al principi, de quasi vendre un producte. Hi ha una agència de podcast a San Francisco que es diu Pod People i la seva directora té una frase sobre això de fer continguts que no semblin una venda directa. Mira, ella diu: el truc és amagar els espinacs al batut i assegurar-se que el contingut en si és una cosa que la gent realment vol i n'està interessada. Els espinacs alimenten, però no s'han de notar gaire en un batut. Exacte, com va fer General Electric amb el podcast The Message, una sèrie de ficció tan bona en si mateixa que va arribar al número 1 d'Apple Podcast. I van ser pioners, perquè ells ja van llançar el seu podcast l'any 2015. Hi, Nikki Tomlin here, and I'm the host of The Message. I de què va? Ciència-ficció. Representa que un grup de persones han de desencriptar un missatge extraterrestre. Have you listened to it yet? Not yet. We're
having a discussion about that. Mira, ja hi som. Un altre cop marcians com els d'Orson Welles. Sí, però igual els de General Electric són pacífics, qui sap. No faré spoilers. Voices, music, breathing. But you know, I'm not going to mess with that thing. O sigui, que avui hem vist que hi ha moltes institucions i empreses que fan servir la ficció per connectar amb la gent. Sí, unes quantes. El Teatre Lliure, la Fundació La Caixa, el Festival Grec, Casa Amèrica Catalunya, molts museus... Hi ha empreses com General Electric, la Mutuelle des Étudiants francesa, tots tenen una ràdio pròpia gràcies als podcasts. I res de tot això és nou. La humanitat porta segles inventant històries. Tots podem fer servir les mateixes tècniques narratives de les pel·lícules i sèries que tant ens agraden per emocionar els nostres oients. Escolta, tu tens bona veu, eh? La careta del programa t'ha quedat fantàstica. No t'animes a això de fer d'actriu? No, què va. Jo de moment vaig fent amb Yurispot. Però en farem més, no? Home, i tant. El mes que ve fem el tercer capítol. Fantàstic. Yurispot, el podcast de Yurisdoc.